L'estadi de Castàlia viurà diumenge el gran duel de Primera Federació. El Castelló, segon classificat, rebrà el líder. L'Eldenc. 4 punts separen els dos equips més en forma de la categoria. A Castàlia s'espera un ambient de gala en un partit que es podrà veure en directe per a Punt. El Castelló espera que el seu estadi siga diumenge una olla de pressió. L'objectiu és arribar als 10.000 aficionats a les grades, una afició mobilitzada que es concentrarà per a rebre l'equip abans del partit. Un partido bonito, seguro que es un domingo de fútbol intenso, el que todo el mundo quiere estar. Per a Manu Sánchez, el màxim golejador dels albinegres amb 6 dianes, és un partit marcat en roig al calendari. No ho és menys per als jugadors de l'Eldenc. Una victòria a Castàlia obriria forat amb el segon. Un segon contra primer, no sé, té tots els al·licients, no? Un ambient de gala, un ambient que el jugador disfruta. 4 autobusos amb aficionats de l'Eldenc acompanyaran i animaran a l'equip diumenge. A Elda, com a Castelló de la Plana, somien l'ascens, una possibilitat que cada vegada tenen més a prop. Ya tengo unos años y yo estoy aquí en Elda, nunca lo he vivido, la ilusión que tenemos este año por el Deportivo Valdense. Les càmeres de Punt oferiran en directe este apassionant duel entre el Castelló i l'Eldenc, que es disputarà a Castàlia diumenge a les 6 del vespre.